Societat. Els ibers es caracteritzaven perquè la seva organització política i social era tribal. Sembla que existia una jerarquització social formada per una èlit governant i militar. Els homes lliures, com els agricultors, els artesans, els comerciants i, en el lloc més baix, els esclaus. La presència al Puig Castellar d'objectes de luxe d'importació d'un bon nombre d'armes, espases, beines, llances i d'algunes peces singulars com el capfoguer i el crani enclavat que podrien tenir un caire ritual, podrien atestar l'existència d'una certa èlit aristocràtica o militar. La família, monògama i de caràcter patriarcal, constituïa la unitat bàsica al poblat. La dona podria haver tingut un protagonisme en les cerimònies religioses com a sacerdotessa, a més un important paper en el sistema econòmic, ja que, a més del treball agrícola i el domèstic, portava a terme una artesania casolana que comprenia la confecció de teixits i de ceràmica de cuina feta a mà. El Puig Castellar representaria un vilatge fortificat, un nucli de poder amb una funcionalitat política d'organització del territori, que exerciria el seu control sobre una sèrie de nuclis dedicats a la producció econòmica.